Crec que el vídeo jo el vaig enfocar malament perquè se'm va descontextualitzar molt. Sap greu perquè vaig ofendre a un col·lectiu i em sap greu perquè... Completament, un col·lectiu... Hi ha marques que han fet tan capulla. Penso que vaig tocar tan fons, en sèrio, vaig posar molt malament que vaig dir, m'he de reinventar. El meu cap va fer un clic i va sortir com una nova Betty. Jo de veritat que no em reconec abans de que em trenquessin el cor. Treballes per un dels millors youtubers per mi d'Espanya, que és en Clavero. La gent no s'ho creia, jo era absolutament fan. Tenis, estàs parlant? Estàs parlant? Què creieu que és això? Hòstia, hola. Coloret, no. Sí, jo hagués dit Pau, pintat. això va Un passar... il·luminador! Que no t'està fent res, bro, només et Pau, més guapo. Pau, cabró. bro, se't veu molt millor. Sí o no? Hola, bro. Què s'estan passant aquí? Què està passant? Em noto com la cara carregada. Has canviat d'ètnia, diré això. Perquè soc... Apunta i dispara. Jo et faig de Diana. Fem que tremolin cames. Fins que no ens quedin bales. Molt lamentable el primer ball, nois? Molt lamentable, molt lamentable. Bueno, avui és la primera entrevista de la temporada, alegria absoluta. Vamos! Alegria absoluta, Sí, bàsicament. Però abans vull aprofitar la intro per parlar de dos temes que no es van aclarar en el primer capítol, perquè vam ser una mica despistats en I aquest molt sentit. importants. Vale? Sí, bro. El primer, vull aclarar el tema Patreon. Epa. Probablement en el primer capítol i en aquest i en els següents trobareu un petit anunci molt xulo, molt divertit que vam fer, que parlem sobre Patreon. Vale? Patreon bàsicament és la nostra manera de que ens podeu recolzar i ajudar. Vale? Recordem que tot això és un projecte autoproduït, això implica que... Molts gastos, és bro. gastos pobres, joder, que som que pobres. estem fent nosaltres i bàsicament no ho fem per avarici ni molt menys, sinó és per seguir produint i seguir fent Sí. coses xules i tenim bones idees i crec que val la pena. No és obligatori per ningú, si no pagueu no passa res, no teniu ninguna exclusivitat tampoc. O paguen i aconsegueixen coses a canvi. Algunes coses sí, Exacte. però no us traureu res del que ja teníeu habitualment. Vale? Això és el primer que us vull dir. Per altra banda, segon punt, Antoni, el nou membre. En l'esbarjo que vam tenir al primer capítol no vam dir quina és la funció d'Antoni. Bàsicament, Antoni és una persona que ens ajuda molt darrere càmera. Vale? cabra, no. Què implica això? Això implica connectar-nos amb diferents marques, en diferents llocs i fer el que seria tota la part de producció també, Tot producció. en aquest sentit. Ell cuina. No obstant, segurament en algunes seccions vindrà aquí a ajudar-nos i a fer-les. No, avui no és el cas en el convidat, ja veureu, quan sigui el cas ja vindreu i veureu que és una secció bastant xula i el tu sap parlar bastant bé, vale? Que ho tingueu present, vale? Pau. Ja està, volia Vaya aprofitar xapa, molt aquests bé. dos punts per explicar-los i aclarar-los. Xapa a la Molt bé. ràdio, bro. Dit això, Marc, posa'm la cinta, sisplau, vamos! Dale. Yeah. Ciutadans de Catalunya, ja som aquí. Siento mucho. Me he equivocado y no volverá a ocurrir. És l'hora de l'entrevista més heavy. Oh, maco. Vamos, a casa, Falta Marc, música, vale? no, Clar. Falta música o algo, bro. Molt bé. Mira, calla'm. Que, lògicament tot autoproduït. Vale. Avui, nois, tenim el ple. Tenim el ple que vindrà una de les noies que ha crescut més durant aquest any, però crescut a nivell salvatgement, nois, salvatgement. És la cabra. Una de les persones més treballadores que conec d'aquest mundillo, no va en broma, cada dia un vídeo, o sigui, ella és una mica És la malalta. cabra. Ella és una mica malalta en aquest sentit. Joder. És bastant guapa a sobre, Molt sexy, que això també molt suma. I el millor de millor, és d'Osona, vamos! Vamos! Betty en Bruns, vamos! Com està, Betty? Ai, espera. Ai, no, el micro ja està. Tinc por. Tens por? Estic molt tranquil, no us tinc por. Uah, és una No guerrera. tens por, molt bé. És una guerrera, tots ho sabem. Ha dit, quants homes, quants Bueno, homes. no som, Molts homes. no som Sari, només homenets, quatre hi ha homes. homenets aquí. Home, és veritat, home. Sí. Som 7 homes a la sala. 7 homes. Que Set locura. homes. Sí, agressiu. Clar, la gent no ho sap, però hi ha 3 homes allà al fons. 3 no? homes. Tres homenats. No t'ho Foto aquí dels mereixes. tres. No t'ho mereixes gens. Betty, primer de tot, com estàs del 0 al 10? Ara, Com et trobes? Sí. ara mateix, últimament, Últimament, sisplau, que és més estic en clàssic. un molt bon moment. Epa. veritat. Sí, estic a un... Sempre es pot estar millor, per tant, un 8. Un Un 8. vuit. Està molt bé. Molt bé, estic Ho has molt pintat, bé. pensava que diries un 9, Betty. No, perquè penso que encara puc estar millor. Pots aspirar més. Vale. Molt bé. Doncs, Molt bé. un 8 està molt bé. Tot i que comptable. el 8 està molt bé. Pregunta també clàssica de la Heavy, encara la mantenim. Quina és la teva relació amb Osona? És una relació molt propera, jo crec, perquè sento molt recolzament. Ahà. Sí, t'ho juro, em sento com molt estimada. Jo em pensava que m'adoptarien molt al contrari, en plan, què fa aquesta? I al revés, em sento com molt en plan,
L'hem de recolzar, que és de les nostres. Molt bé. Com a És casa, guai. sabem. Sí, sí, Molt estic bé. sorpresa per aquest sentit, estic contenta. O sigui, vull dir que la gent que et trobes pel carrer, que sigui d'Osona, notes que t'abraça molt més, no, en aquest sentit? De festa. De festa. Perquè tenen més... Clar, Bueno, són és més que la gent valents. d'Osona... La gent d'Osona, hauria de dir, són més tímids. primos, de festa, Sí, se'n va a la dos fama. cubates, bro, La ja... gent d'Osona arriba lluny, eh? No, molt. Sí, sí. Heu vist la foto de Nil Ojeda amb en Justin Bieber? No, no, Sí, ja sí, flipava. sí, sí. Diable. D'on Va, és en diable, Nil ja. Ojeda? D'Osona, vamos! No, però Nil Ojeda és un vengut per mi, ja està. El Nilo Ojeda vindrà a la heavy, bro. Se'n va anar a fer el dòlar, bro, ja està, no passa No passa res, no passa res, nois, no Ja passa em res. vindrà una... Poc es parla del feu que està en Justin Bieber, també et dic. En Justin Bieber està fos. Està motherfucker, està Està motherfucker. funyit, bro. Bueno, Fos. dit això, Betty, per mi has fet una de les coses més increïbles que has anat a la Fashion Week. Sí. Ens pots explicar una mica com funciona això? Perquè a mi m'ha semblat bastant increïble. També us he de dir que, bueno, d'ulls de fora sembla la Fashion Week. Què passa? Que hi ha molts nivells a la Fashion Week. Llavors sí, jo superagraïda de que em van convidar, però jo era tan il·lusionada, en plan, jo pensava que aniria a la Fashion Week, veuria la Rosalía, Kylie Jenner, i és com tot, hi ha passarel·les i passarel·les, hi ha marques i marques. Llavors, jo anava allà en plan, uau, veuré el Johnny Depp, saps? I no vaig veure absolutament ningú, perquè anava a les passarel·les que convidaven a creadors de contingut i tal. Però no vas veure ningú legendari. Però no va- algun raro. Legendari. I vas veure l'Àngela Mármol o alguna d'aquests. No. Full random, És tampoc. que hi havia molts dies, també et dic, són com una setmana o Sí, més. sí, clar, clar. Llavors, claro, vaig anar un Week és dia, una setmana, dos no? desfiles... Però això primer de tot, qui et va convidar exactament, això? La meva agència. La teva agència, molt Crec bé. que van presentar com perfils i els que acceptaven des de la Paris Fashion Week, doncs els convidaven. Ah, molt bé. no, Bona aura, agència, han aura. treballat aquí. Sí, Bona sí, treballada. sí, agraïda, Però agraïda. això què implica? Per exemple, estàs en un lloc i tu no ve... I en plan... Ja ha passat alguna cosa. Sempre agraïda, sempre agraïda. Però què vol dir això? Tu no veies realment la desfilada o no? O què passava I no, exactament? vaig veure la desfilada, però vull dir que no vaig anar a Givenchy, no vaig anar jo, bueno, vaig clar. anar ¿sabes? Bueno, a la l'any tienda que ve, no? local La qüestió és que vas anar a saps? París, vas anar a liar-la per allà. I vas no anar hi he a anat fer- mai i em va agradar molt. Tot pagat, Betty? No. No. Ostres. No. Ah, Ostres. no, Vale. No, m'ho vaig pagar jo, no m'ho vaig Tot, pagar jo. Tot? A veure, els vols ida i vuelta. Hòstia. Que vaig anar 24 hores. Però l'allotjament? O no hi havia 24 allotjament? hores. No, clar, Que No hi havia allotjament? No dona per dormir, bro. Clar que sí, al carrer, com la gent. Tu, Betty, vas llevar a casa teu, te'n vas anar a París, Fashion Week i vas tornar a casa. Vaig anar a l'Oktoberfest. Ah, és veritat! He anat unes quantes vegades. Vaig anar a l'Oktoberfest. Vaig sortir a l'Oktoberfest a les 11 i a les 12 ja era a casa dormint, que em llevava a les 4 al matí. Molt bé, Sí. molt fort, realment. Oktoberfest, millor festa de Barcelona, de la Sí, història. claríssimament. era irrenunciable, la veritat. A tot això, et volia preguntar, treballes per un dels millors youtubers per mi d'Espanya, que és en Clavero? Ah, uau. És molt fort, com t'arriba aquesta per mi també és oportunitat? o sigui, de fet, la gent no s'ho creia, jo era absolutament fan d'ell. Llavors, És molt a més, bèstia. No, perquè quan vaig començar a treballar amb ell vaig fer lo típic de avui vaig a provar el cafè del Clavero, que sóc superfan, i la gent era el típic de calla, que segur que no te'l mires i dius que ets molt fan, perquè i jo, que no, Típica. que sóc fan de veritat. Llavors, per mi ha estat uau, saps? Però com va parlar d'aquesta oportunitat? Em va arribar per un intermediari que em coneixia a mi i a ell, i ells estaven buscant una creadora de contingut per l'estiu. Jo estic a Platja molta part de l'estiu. No, t'encanta Platja d'Aro i la Costa Brava. Però torna't completament boja. A qui no li agrada, bro? A qui no li agrada? Completament. No, m'encanta, em En flipa. Pau se'n va a la Cerdanya a l'estiu. Però és que Uso, no? Se'n va a la Costa Brava a l'estiu. Sí, sí, Clar. Entre els sí. primers que bro. estem aquí Clar que treballant. sí, Sí, clar bro. que sí. És com Bassi, no? I llavors, per això, un intermediari els va dir a la Raquel, o sigui, a la seva nòvia, ai, no, la Raquel, calla, la seva nòvia és la Poli. Sí, la Raquel és la germana. Li va dir a la Poli que jo estava allà, tal, que si els agradava el meu perfil, els hi vaig encantar, i a partir d'aquí hem anat treballant. I ell com és? Com és ell? Me'l pots escriure una mica? Molt bon tip. Va parlar en català amb tu? Sí, Com si sí, diu sí, Pau, molt bé. diu Pau. Tot l'equip parlàvem en Pau. català. Ah, sí? I amb la Poli, amb tots. Són de Sant Fantàstic. Cugat, ells, si no Uf, m'equivoco. Molt bé. Sí, ell té... Si l'haguessis d'escriure amb una paraula, com el descriuries? Sí, sí. Transparent. Transparent. Se'l veu molt pur. important, O sigui, saps que hi ha gent que la veus i dius, amaga alguna cosa segur. Doncs ell no, ell Ell és no. natural, ell és com l'Amperit. És Net. pur, és pur. Com en Barri també m'hagues Com coses l'Amperit, fosques. bro. En Barri amaga algo. Sí. Moltes coses, clar. Tu amagues algo, bro. Ell se'l veu molt mono. Tens algo dins? No, és pur. Claro, bro. Jo creus que amago alguna cosa? Jo et porto molts anys coneixent i amagues algo. Segur. Moltes coses amaga. El Moltes Raquel coses. amaga, bueno, no Moltes voleu saber, no sabeu el que amaga. Bé, dit això, m'agradaria anar als teus inicis un moment. Vas començar fent contingut en castellà, realment?
vas començar castellà, després vas evolucionar cap a un castellà català i actualment estàs a fons amb el català, podríem dir, completament. Això què és degut a tota aquesta evolució? És tema més diners, monetari, visites? Evolució en plan perquè vaig començar a crear contingut o en plan l'evolució de l'idioma? Sí, com és? L'evolució de l'idioma m'interessa més. Com és que has canviat el castellà al català? No, o sigui, és que és una reflexió superpoc profunda. Literalment, jo vaig començar com qui penja TikToks, o sigui, totes les meves amigues de la uni pengen els típics TikToks de festa o quan estan guapes o inclús s'han de posar un poc d'humor. Llavors, com que m'ho prenia zero en sèrio i no pensava arribar al lloc, doncs era el típic de lo hago en castellano, en plan, el típic pop, la típica frase en castellà, Sí. de dir un TikTok. Què passa? Que vaig passar per una etapa molt traumàtica a la meva vida i ho vaig passar molt malament per temes amorosos. Llavors, què passa? Que vaig tocar molt fons. Tots iguals, cabrons. No és culpa... Que no és culpa de ningú, va ser la vida, no? Que va passar això i ja està. I vaig tocar molt fons. Què passa? Que jo, si no havia fet mai contingut parlant, ni en català ni res, és perquè sempre estava molt pendent del que diria la gent de mi, sentir-me jutjada. Sí? I Com la què gran passa? majoria, Que clar que sí. aquest punt de la meva vida va ser molt clau perquè penso que vaig tocar tan fons, en sèrio, vaig posar molt malament que vaig dir, m'he de reinventar i, o sigui, el meu cap va fer un clic i va sortir com una nova Betty. I això sempre ho explico a les meves amigues i realment és així. O sigui, jo de veritat que no em reconec abans de que em trenquessin el cor, per dir-ho d'una manera. Bon speech. Joder. Vas I Has d'allà va d'evolucionar, sorgir una nova Betty que li és igual el que pensin, evidentment hi ha un treball, però com hi vaig dir, és que si ara, que penso que ho he perdut tot, o almenys tota la vida que jo tenia muntada al meu cap, si ara és com que em trobo en aquest moment, ara vaig a per totes i sense por. Llavors, Ole. anar evolucionant. És com que Pell de gallina. vas matar una Betty. Vaig matar- va néixer Correcte. La real. La real. Però Real Betty. jo soc de- No, t'ho juro, va ser així. Va sorgir una nova Betty molt més valenta i autèntica. Molt bé, però jo sobretot et volia preguntar, amb tema xarxes, sobretot quan canvies el català a català, que és segurament l'etapa que estàs ara mateix, tema visites afecta això? Ha pujat, ha baixat realment? Què ha passat aquí? Saps què et diria? Que no m'han baixat les visites, al revés. No? Diria que el català ho ha augmentat, perquè com que jo penso que quan parlo en català és tan autèntic, en plan jo, no sé, a part que tinc un català tan, saps? Sí, bueno, d'aquí bàsicament. Exacte, que surt de dins, és una cosa tan natural i crec que transparent que agrada, llavors enganxa. Llavors, podria fer els mateixos vídeos que faig parlant en castellà, però jo crec que es perdria tanta essència. Però et planteges... 100%. Però et planteges en algun moment tornar a fer només castellà, per exemple? No Això tinc pensat. no ho tens pensat, Els pop, també. sí que és veritat que com que els pop em sento còmode fent-los en castellà, perquè sento que no es perd res d'essència, sí que n'hi ha alguns que els faig en castellà, però perquè jo vull mantenir sempre l'essència. On veig que no es perd l'essència, ho puc fer en castellà, però en l'idioma, amb la meva llengua, que sé que hi ha una part que es pot perdre, és el que vull mantenir. Molt Betty, bé, has molt portat ben alguna explicat. marca per fer-ho en català? Sí. Sí, no? Ai. Hi ha marques que han De fet puta. tant capulla. Perquè català no t'ho va pel cul. Vaya pena. No. Perquè no arribes a tanta gent en teoria. De fer-los el vídeo, editar-los el vídeo, allò estan 3 hores, donar-me l'oc i quan el penjo, no, Betty, és que al final l'equip ha decidit que ha de ser en castellà. Uau. La meva feina a la merda. Hi ha marques molt catalanòfobes, molt. Ai, cabrona. Tens algun nom que podries dir? No. No pots dir cap nom, perquè entenc que estàs col·laborant amb elles, potser? No, i que saber què em poden fer. Que em Bé, dit això, mira, em va molt bé per introduir el següent que tema. paguin i les nombro. Va, em va molt bé per introduir el següent tema. Vale, existeix un article del mitjà RAC1 que diu el següent. Betty and Friends, entre parèntesis, bueno, entre cometes, influencers, són bastant desgraciats en aquest sentit, catalana, diu, una persona amb 50.000 seguidors pot cobrar 5.000 euros per un reel. És veritat, sí. Et van fer aquest article? Ah, sí, ho han fet? Sí, avui l'he trobat al matí. És 100% real. De fet, jo diria les xifres, perquè m'he canviat d'agència i ara estic amb una repre. Si us digués la xifra que aquesta repre m'ha associat per un TikTok, buah. Però aquesta represa... Es cau al món, bro. Es cau... No, però cau al món, no en plan per presumir, sinó per dir que loco és realment tot aquest món. Llavors, jo quan vaig fer el vídeo vaig dir 5.000, però poden ser més, Poden ser més. O sigui, aquell dia va ser humil dient aquest número. És Crec. que... Fa xili. Hauria de començar a fer vídeos. Llavors segur que hi ha la típica gent que té 50.000 i no cobra res, però perquè és evidentment anar a enganxar el creador de contingut que estigui en un bon moment, bon engage i tot ho quadri. Però si tot quadra,
5.000 per un TikTok, evidentment. És moltíssim. Evidentment, moltíssim. és una barbaritat. Molt, bro. Bueno, és que 5.000 peps, bro. Hi ha gent que se'n va a la fàbrica i guanya 1.500 euros i es volen morir. I és així. Són molts vàpers, És Arnau. veritat, és veritat Són que molts cada vàpers, cop- bro. És una barbaritat. Perquè cada cop s'inverteix més pasta en el Sí. sector amb el màrqueting digital. I es valora Es més, guanyen molts diners. s'està valorant Sí, sí. més. Inverteixen 5.000 pavos amb tu, però i el que guanya la puta empresa, què? Flipes. Sí, sí, no, És claríssimament. una barbaritat, és una barbaritat. dit- I jo entenc que a ulls a fora frustri molt perquè jo ho he viscut. Jo porto corrent des dels 15, he tingut 12 feines, sé què és cobrar una misèria. Pitjor, Elisabet? La pitjor feina que he tingut? De camarera, la típica. No, guardo la feina de camarera molt cambrer no bona. està malament, Divertit bro. ser cambrer, cabron. Jo m'ho No passava està mal, molt. bro. O Jo sé que el meu germà en un estiu va perdre com 4 Vaig estar un quilos. estiu sense 2 ungles del peu de tant currar. I quina és la pitjor, Fins doncs? fa 4 mesos era cambrer. La pitjor feina que he tingut, jo diria que va ser estant en un despatx administrativa. Ah, sí. Jo. Per avorriment, més que una Molt cosa. agònic. No, perquè m'explotaven Et volies molt. Ah, no, Em posaven l'explotació. pressió com si jo hagués de mantenir l'empresa, bro, que estava cobrant 200 euros al mes, saps? Per estar 4 hores cada dia allà. Clar, clar. Tu Bueno, mereixes. en Charlie té el highlight que va ser carter, així que... No, els estius són carter, bro. Charlie va ser Ei, orgullós, bro. Pata Amb al el cap. carrito. Sí. Sí, sí. Clar, molt bé, jo molt bé. sempre... Mola Molt que bé. flipes. Avancem de fase, ja ha dit tot el tema, bueno, aquest monetari, que ha sigut bastant interessant, al fons. Em vols centrar amb la teva vida personal, Betty? Ostres. Ojo, em poso aquí una mica. Tothom sap que tens parella, Sí. això no és una cosa pública al final del dia, però no l'ensenyes bastant poquet, en realitat. Això és perquè et fa por que afecti el teu engagement o perquè ell el tio és feo o què? Sí, home! Què passa aquí? Què passa aquí? Més que feo, crec que és mono. Com és que no l'ensenyes del tot, Betty? Ho he respost, de fet, he respost aquesta, sempre que la gent m'ho demana. Saps què passa? Que és el que heu dit vosaltres des del principi al podcast. Ha anat tot molt ràpid, no? Plan, de cop en un any, de cop he passat de ser la Betty amb 2.000 seguidors a 18.000. Llavors, també he començat fa poc amb aquesta relació, no és una relació. Llavors, és com una cosa ha anat tan ràpid que em fa por com que tota la meva vida personal vagi tan ràpid. Em fa por de cop mostrar la meva relació, que per mi és una cosa superíntima i superbonica, que vull cuidar moltíssim. Llavors, és com que la vull cuidar tan bé que exposar-ho en una cosa que està anant tan ràpida em fa coses, saps? És, com és una cosa molt meva, molt íntima. Té bastant sentit, la veritat. En un futur et planteges publicar més coses sobre la teva relació, que és una cosa que funciona molt. A veure, no, això. o sigui, a veure, també Tenim el nòvio aquí que està flipant, també diré. Buscar visites, El bro. nòvio està... De fet, nòvio, Cal destacar que... Insta del nòvio. Cal destacar... Que parli la Betty. No, tinc una parella que no és gens activa a nivell de xarxes socials, llavors ja és una cosa que a ell no li relaciono amb ell. Per exemple, les meves amigues que tot el dia estan penjant, em sento supercòmoda perquè és una cosa que va amb elles. Però amb ell ja, factor número 1, té l'Instagram de decoració. Sí. Llavors ja també, Una paveta. a mi és com ja, no el faré sortir en un vídeo si ell penja una història a l'any, saps? Correcte. Clar. Però sí que és veritat que, per exemple, evidentment, si un dia anem a una cita romàntica, estem superguapos, foto, tal. Però de moment és una cosa que guardo en la intimitat perquè ho vull cuidar, no vull que res ho faci malbé perquè m'importa molt. T'agrada que ell no utilitzi gaire les xarxes socials? Creus que és un punt positiu? Una red flag. No penso ni que sigui positiu ni negatiu. Penso que el que ell com ell es senti còmode. De fet, moltes vegades quan està molt guapo li dic va, fes-te una foto i penja-la. I ho pot corroborar. Sempre que està molt guapo li dic tio, fes una story. I no vol. Llavors dic, bueno, pues elles s'ho perden. Perquè ja vull que les noies el vegin Clar, clar. que vegi guapo el teu nòvio. Bueno, Clar, fotejant. el nòvio de l'Etin Frunge és un catxó... Bueno, és molt sexy. És un pibon, És un pibonazo. Però sí. Però jo crec que també és molt maco que això que vagi tan ràpid perquè és com que tot flueix molt bé, saps? Exacte. Que no estàs buscant, no estàs allà indagant. Exacte. Que veient això, jo veig que mai m'he enamorat, saps? diable. Bro, però ets jove, bro. Ja t'arribarà, tio. Ja t'arribarà, Barri. Aquest any, bro, no creix que així ràpid. Sí, ell diu molt això, però lliga com un capullo. Jo! Sí, però no ho De fet, ahir Arnau... Sí, Arnau, dic una cosa, avui vinc a trencar amb aquest fals rumor de no és que el solter... No, lliga com un cabron. Jo ahir vaig... Ahir vam sortir de festa i jo estava molt amb ell, vaig estar molta estona i vaig flipar. no. Va, Què va passar, Carme? Van passar moltes coses. No. no lligo tant, parlo amb molta Però gent. ahir van passar Bueno, cosetes. pot haver- Ahir van passar que cosetes. sí, Ahir van que passar sí. cosetes i avançarem com va avançar això. Bé, la cosa és, canvi de tema absolut, l'amor s'ha acabat aquí, ara parlem una mica sobre l'odi. Acabó. Joder, bro. L'odi Fora també l'odi. és un tema, l'odi. És un tema. Anem a parlar una mica també de factor Someva.
Ostres, Diable. què som? Fantàstic. Sí. Vas tenir una mini polèmica en un vídeo que criticaves que faltaven alguns perfils dins d'aquest mitjà, no? I influencers Vídeo que es va descontextualitzar al 100%. I he dit Perfils que influencers com la perfils Sofia que Coll altres et van no. criticar, no? M'agradaria saber què va passar exactament aquí. Beti, és el teu moment És el teu moment per explicar una mica el que ha És el succeït. meu moment. És el teu moment d'or. Clip, Dale. Mira, A TikTok? jo, tinc diverses opinions, sobretot. Sí que és veritat que crec que el vídeo jo el vaig enfocar malament perquè se'm va descontextualitzar molt, perquè no em vaig saber expressar bé. Jo el que em referia és que, per exemple, jo sóc cristiana. És que sobretot anava molt cap a aquest punt, jo sóc cristiana, obertament. Jo mai a la meva vida he vist una entrevista someva d'algú amb un perfil com jo de cristià, en plan de valors conservadors en quant a l'amor, coses així. Se'm va descontextualitzar a nivell de no és que només si fos per tu només hi haurien persones heterosexuals rosses, és que no em volia referir en cap moment en tema ni LGTBI ni en tema d'estètica, sinó en quant a valors. I ja no valors polítics, que és que sempre resumeix a política, esquerres, dretes, no? Sinó, per exemple, a mi m'agradaria, saps, trobar una persona jove, cristiana, parlant públicament de que és cristià. I jo volia enfocar molt el tema sobre aquest, i sí que és veritat que, error meu de comunicació, que sembla que es va desviar totalment. Bueno, et vas enxitxar i la gent es va enxitxar. La gent és molt cabrona. Sí. Ja ho busco. No, i em sap greu perquè vaig ofendre a un col·lectiu i em sap greu perquè... Completament, un col·lectiu se li va girar i se va atacar. Vas mig atacar i la gent es va tornar Però també et dic, la gent utilitza això per fer-te mal la mínima i que jo aquí pot. no entraré mai més. O sigui, no deixaré mai més que la Molt gent bé, tingui Elisabet. eines per fer-me mal. Molt bé. Jo crec que ho has explicat molt bé ara, no? Jo S'ha entès. crec que està dit, dit Oi que això... s'ha entès? Sí, jo crec que està ben explicat. Creus que faràs alguna cosa per so meva? Clar, perquè la següent pregunta és, creus que la meva té creuada? Realment, si em tenen creuada és una llàstima, perquè jo crec que soc una persona molt fàcil de tenir un prejudici o de jutjar, i crec que si em descobrissin, en plan, literalment com els meus amics, pensarien, hòstia, realment ens estem perdent a una tia de puta mare, perquè jo m'ho considero, què us he de dir? Clar que Sí, sí. sí. Clar que sí. Soc fàcil de jutjar, sí, la típica nena rossa, aparentment pija, tal, però soc molt més i m'agradaria que això, que la gent ho sàpiga. Ara, necessitat de col·laborar amb ells, tal, il·lusió extrema, sin más, vull dir, una cosa ha de ser mútua, de tu i jo, nosaltres en tenim ganes, tu n'has de tenir, saps? Vull dir... Vale, però si vingués... S'ho perden, Beti. Si ara et vingués... S'ho perden, joder. Si ara et vingués Que Som porten Eva... cada un catèleg. Si ara et vingués Som Eva amb un projecte, per exemple, com podria ser, em poso aquí, el Love, per exemple. No. El Love, i No, diuen no, que no, tu no. puguis presentar el Love, No, res. tu no l'acceptaries. Però tampoc és un perfil molt... Tu no fas molta ràdio, tampoc no fas molt de... És que a part Ets més de fer que, show en un que lloc- m'agradaria que portessin... O sigui, jo penso que és molt important que canals com són de ràdio o sobretot de comunicar notícies, coses del dia a dia, que portin experts. Jo no sóc cap experta, jo no sóc experta en cap tema per ser la influència de moltíssims joves que em miren, per tant, no em veig capacitada per portar un programa important a nivell català. Déu-n'hi-do, Gran justificació. No, de veritat, qual. perquè llavors surt qui surt, diem el que diem i es lia petarda. Bueno, ens seleccionem perfils experts. Superbé, tia. Molt bé. Molt bé, molt bé. Això anava per algú, el que has dit ara? No. Anava per algú? Però hi ha M'ha semblat a mi moltíssimes- ara. Anava per algú, bueno. Aquests ulls, O no. sigui, ha anat perquè han passat coses, però amb un perfil hi ha molts. Llavors la gent es posa les mans al cap. Llavors, en aquesta persona que li cau la del pulpo, realment no és culpable, perquè potser està fent una cosa amb un pes massa gran que llavors el mínim error que tingui li caurà massa i realment no és culpa seva, sinó que li han posat una responsabilitat tan bèstia i tan perillosa a vegades que ja no és per culpa seva, perquè a la gent li encanta descontextualitzar, sinó la importància que li han donat que realment potser no li hauria de tocar, saps? Potser sí, bueno, clar, però també tothom accepta qui vol, eh? En plan, si dius una cosa, I ja l'has dit, eh? interessa als capos que la gent la liï. Clar que... I els hi va molt bé. Clar. Els hi va molt bé. Polèmica, més views, punt. Correcte. Dit tot això, m'agradaria fer-te una pregunta. Com he dit a la introducció, ets una influencer que ha crescut moltíssim aquest any, però està sent una autèntica barbaritat el que estàs A poc a poc, o sigui, a nivell mesurat, no? Mica en mica s'omple la pila. A poc, però estàs totalment despuntada en aquest sentit. Tens algun objectiu clar on arribar tot això? Uau, jo et diria
A veure, és que és lo típic, això no és una cosa que durarà per sempre. Jo tinc els peus a la terra molt exagerat, vull dir, la meva família són una família classe mitjana, classe treballadora, encara que la gent es pensi que vinc d'uns pares empresaris. La meva mare és infermera, el meu pare és treballador de recursos humans, no tinc familiars amb empreses. Soc literalment de classe mitjana, sé el que vol dir treballar i per tant em fa moltíssima por recolzar-me en una cosa que pot ser tan passajera. Llavors, ara mateix la meva intenció és anar creixent perquè realment ho estic disfrutant molt i penso que és lo meu. Saps quan dius que saps que és lo teu? Doncs jo penso que és lo meu. Jo també crec que és lo teu, Ben. Jo també ho penso. Llavors, ara vull anar a tope per això, però sense tenir els peus a la terra i sense seguir amb els estudis. En plan, em vull treure l'advance, vull seguir treballant. Ara tinc una entrevista pendent d'una feina real. Epa! Perquè aquestes coses m'ajuden a dir... Lo primer és lo primer. Una cosa, una feina real, tu, és que estàs boja. No, Estàs per tot el dia dissant. Tu no pares de treballar. Jo passo més de 10 hores al dia en el tema xarxes, però per la gent... Fa ràbia la típica frase... no valoren. Fa ràbia la típica frase de no, editar vídeos no és treballar. Bro, saps que me'n queden els ulls? Em vull morir. Estic mig. L'altre dia li vaig dir a la mama que s'està cremant alguna cosa i em diu no, i li vaig dir, no sé, és que veig com si hi hagués pols a casa. Tenia els ulls fets caldo. Has de vigilar. Em pensava que s'està cremant el pa des de la cuina, us ho juro. A punt de palmar-la, Betty. A punt de palmar-la. Bueno, dit això, Betty, gran treballadora, té pinta que tindrem anys de Betty. Sí. Jo crec que sí. Ens mereixem. Esperem que sí. Un fort aplaudiment fins que l'entrevista. Vamos, un aplaudiment. Betty! Ei, tu, estàs cansat de ser un tita fluixa? Doncs a partir d'avui et pots subscriure al nostre fucking Patreon. Que què és el fucking Patreon? Mare de Déu. És una plataforma on et pots subscriure't per recolzar el nostre projecte. A canvi, rebràs algunes recompenses. Òbviament tot això pagant. Que som catalans! Clar que sí. Així que ja saps, si vols deixar de ser un primo i la teva vida és tan avorrida que mires la Heavy, Patreon! Ei, hola! Joder, un altre pa. I tu, Eloi, ja saps què fer avui? No sé, Toni, anar cachondo? Bueno, a part d'això, pagar el puto Patreon de la Heavy. Enllaç a la descripció. Diable! La cara que has posat, bro. Vale, què opineu de la nova sintonia? Us agrada o no? És una veritat. Victòria per als sordos, bro. Evidentment, l'he fet jo. Vale, seguim. Us porto un gran joc, que Molt bé, l'he anomenat el Triasso. Triasso. Us agradi més o menys, es diu el Triasso. Però és correcte en català? Ho has buscat, això? Jo crec que no. És com que som un podcast en català, no, bro? I és el nom en castellà o alguna cosa així. Molt bé, Carmona, molt bé. La qüestió, sabeu per què es diu el Triasso? Per què? Perquè seran 3 jocs històrics. Ei! 3 proves. Molt bé. Vale? I guanyarà el que faci el millor de 3, és a dir, el que guanyi 2 Està tan proves. bonic, vale. explica. Entenc. Quins són els equips, Jan? Vale, bàsicament els Hi ha equips, equips. com sempre, serà Carles amb el convidat, la convidada en aquest cas, Betty. Sempre he guanyat, Betty. Quina mala sort, Betty, de veritat. Betty, ojalà siguis bona perquè en Carles és molt dolent. I l'altre equip, evidentment, l'Arnau i en Pau. No, els de Los sempre. perdedores, bro. Vale, per començar, començarem amb l'anomenat ping-pong. Ping-pong. Vale, no sé si heu jugat mai, és una mena de... He jugat a bastants ping-pongs, bro. Sí o no? Vale, doncs és bàsicament, jo dic un requisit d'una paraula i dic, per exemple, països que comencin amb la lletra S. Llavors, comenceu vosaltres i dieu Suècia, vosaltres, Suïssa. No, aquest és l'exemple. Vosaltres, Sèrbia. Vale, sí. Vale? Fins que un tardi més de 10 segons. El que tardi més de 10 segons l'ha palmat. Ja. Vale, perfecte, vamos. Vale? I d'això hi ha 3 temàtiques. Guanyi 2, guanya. Vale. Qui comença, Jan, dels dos? Comença, evidentment, la convidada i en Carles. Vale, bro. Cas. Vale? Queda clar, eh? Si tardeu més de 10 segons esteu pintats. Som-hi. Vale, comencem. Menjar que comença per la lletra P. Poma. A veure, jo crec que poma estaria bé, però passo de cuinar. Passo de cuinar uns grans col·laboradors nostres, així que hem triat les putes hamburgueses. Un aplaudiment per Passo de cuinar. Molt bé, vamos! Bravo! Ha estat espectacular. Bueno, el repartidor, què ens portes? Repartidor. A veure què ens porta. Bueno, mentre el repartidor ensenya el que porta... Vale, pels que no sapigueu què és passo de cuinar, bàsicament, són els capos de repartir el millor menjar de Vic i altres localitzacions. Bueno. Olé! Quina locura. Que aprofiti.
Gràcies, repartidor. Gràcies. No tornis, please. Vamos. Merci per venir, bro. No, el servei és ràpid. És molt ràpid i perillós. A veure què tenen per aquí. I Alpa Smash Burger. I Alpa, moltes gràcies. Una hamburguesa. Sí, no és broma. Sí. Bona qualitat. Mentre cateu les hamburgueses, cal dir que tenim un... Els d'allà en volen. No, els d'allà... Allà que No diu que espavili. Ja els hi arribarà. Espera un segon, que ha de dir alguna important. Quina locura, Mentre cateu les hamburgueses, cal dir que tenim un codi de descompte. La Heavy, 5. Per què? Perquè és un 5% de descompte. Vamos! Toma ja! I ja està, són els putos amos, moltes Nois, no gràcies. sigueu burros, demaneu una mica bé. Aquest dilluns, un sopar, nois, va. Nosaltres ho farem. Sopar. La Heavy convida. Va, home, va. I per acabar podeu trobar tota la info a la descripció de... Molt bé. Molt bé, Jan, molt bé. Vaya publi m'has tirat, Molt bé, sí, és impressionant. I quan comença el joc? I ara comença el joc. Vamos. Bé, això un moment, què, ho deixem per aquí o què? No, Això- per després, no? Això ho guardem a sota. Merci, Marc. M'he quedat sense cervesa, bro. Gràcies, repartidor. Vale, va. I sense mòbil. Esteu preparats? Sí, ara m'he entès el joc. Sabeu com funciona? Va, sí, Jan. Sí? Sí. Vale, 10 segons i esteu fora, Sí. Comencem. Ho faig jo, faig de temporitzador. Sí, posa. Comenceu vosaltres. Va. Nosaltres. Animals que comencen per la lletra S. Sargantana. Següent. Serp. Salamandra. Seguim. Molt bé. Sant Martí? Vale. Punt per la Bet i en Carles. Saltamunt. No era Sal Martí, Sant era Martí. Salta Martí. Per què l'anava a dir jo ara? Has estat a punt. Bé, Però- bé, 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 bé. Molt bé. Aquí ha tirat la dislèxia, va? Aquí ha No, tirat. és que no me'n recordava. Què he dit? Sal Martí. T'ha faltat Salta Martí. Ai, he estat a res, tio. Però ara teniu la sort que comenceu Dolent, vosaltres. Pau. Molt bé. A veure, Molt bé. amb què comencem? Així que comencem amb princeses de Disney. La Blancaneus. Aurora. What the hell? Baiana és una... Sí. Vale. Mulan. Vale. La La venta... Cenicienta, la Cenicienta. Rapunzel. Uau. No, aquí... Com està agradant això? Brave. La de La Brave. Ventafocs. Bé, bé. Oh, Vale. ja. Pensa en paves, bro. Pensa en pillos. No han dit la Lilo i que... Stitch. 5, 4... La Pocahontas! La Blancaneus! No, ja s'ha dit! Pot ser. Punt per nosaltres, no? Confiava molt poc en vosaltres. Bro, però com sabeu tant? Estava cuinant molt. Toma ja la Estava Pocahontas. cuinant. Tio. Ojo, 1-1. Qui guanyi el següent, guanya la primera prova. Va. Nois, final. Beti. Els ja has dit, no, bro. Ok. No els he dit res, no els he dit res. No, t'ho juro, t'ho juro. Vale, Bet i Carles, 3, 2, 1, menjar de color groc. Llimona. Patates. Plàtan. Truita. No, també... Sí, compta. Patata. Cuscús. Macaroni, bro. Sí, pasta. Mango, rotllo, que encara està verd. Vale, el mango és groc, Vale, pues préssec, bro. Molt, hòstia. La papaya. Papaya és groga. Papaya. Mantega. Molt bé. Uf, que ben tirada, no me l'esperava, Pensa en coses grogues ràpid. Estic fatal. Pollastre. Sí. Va. Cereals, bro. Vale, cereals. Les estrellites són grogues. Sí. Vale. Llet de mena. Fora, Arnau. Bé. Llet de vena groga. Arnau? Esa mierda. Vamos. Tu quina llet de vena compres? Sí, molt bé. Heu guanyat la primera prova. Molt bé. Molt bé. Ben jugat. 1 de 3. Quantes queden? 2 proves. 2 proves. Si guanyeu la següent, A tomar us el seu Vale, va. Vale, el següent es diu Qui diu què? Evidentment és un reciclat, Arnau, és teu, de fet. Però és en versió cançons. Opa. Jo us diré un vers d'una cançó i us donaré 3 opcions de qui la canta. Vale? Seran 5 versos. T'has portat bé per mi. Els altres segur, Sí. Carles, m'he portat bé. Vale, va. Vale. Hi han 2 gèneres. Reggaeton Vale, tu, Carles? bé. Aquí ve. i La cojo, pop la anglès. caliento, Pop con- I pop anglès, va. Sí, i com ho A mi fem? m'agrada la Rihanna. Primer. També trec alguna cosa. Podeu contestar els dos Vale. i podeu repetir. Vale, Podem repetir, vale? Vale. Hi ha opcions, entenc. Sí, hi ha opcions. Vale, va. Jan, fot-li. Vale. Cause baby, you are a firework. Uf, és que ho has Ja sé qui pronunciat és aquesta. fatal, bro. Voleu que hi torni? Què és això, francès, Cause, bro? cause baby, Però you are... entona-la. Entona-la. Cause baby, you are a fire... Vale. Sí. Quina barbaritat. Vale, ells diuen Katy Perry. Katy Perry, 100%. També Katy Perry. Clar, Era, però- efectivament, Això Katy no va, Perry. bro. Això Jo què és, faria punt que ho diguem pels alhora, tio. No. És punt pels dos. Ah, vale. És punt pels dos. Vale, va. La següent potser sense tant entusiasme perquè es nota una mica, vale? Bro, Vale, va. feu aquestes. Katy Perry.
tú me dejaste de querer cuando menos lo esperaba. Jo! Calma. Jo la sé, Dic les opcions. Calla. Calma. No cantis, que jo me'l sé. 1. Rauw Alejandro. 2. Batgial. 3. C. Tangana. Vaig jo. Qui comença? Jo, bueno, C Tangana. Tangana. A veure, això no està ben pensat, Si no fallarà ningú. Vale, farem el següent. A partir d'ara ho dieu a la vegada. Canvi de regla. Vegada. Encara me'n queden, tranquils. 3, no? Aquesta és dura, aviso, eh? És dura. Anem 1 a 1, no? 1 a 1. Va. Vale, bro. I got that sunshine in my pocket. Oh my god. Oh, aquesta em sona molt, bro. Voleu que l'Antoni o no? Entona-la. I got that Bruno Mars. sunshine in my pocket. Però per què ho dius? Ai, no, Hem de dir a la vegada. Vale, va. Dona opció. Vale, opció 1. Bruno Mars. Vale. 2. Per cert, un capo, Bruno Mars. 2. Justin Timberlake. No. 3. Shawn Jo la sé. Mendes. Jo la sé. Vale, va. Ara... Va. No, la vegada, vale. 3, 2, 1, ja! És la B. Bruno Mars. No, és la B. És en Justin Timberlake. I la correcta és Justin Timberlake. Vamos. Bé. Què, bro? No tens cap, bro. Jo que sé, escolta música, Tenen bro. la mateixa veu, cabró. Ja. Ah, gat, és aquesta que és superalegre, és una moneda. És la de Can't Stop the Feeling. Yes. Can't Stop the Feeling. És molt bona. Seguim. Següent. Bueno, de culte. ara remuntem. Baby, no me llames. Hòstia, és molt Històrica. Això ho va dir tothom. Opció 1, Karol G. Opció 2, Rosalía. I opció 3, Becky G. 3, 2, 1, ja! Becky G. Ah, Rosalia. Becky G. No, Rosalia. Ah, ja està, bro! Rosalia. Ah. Vale. Evidentment és punt per ells perquè heu dit una cosa i l'altra. Estem en empat. Esteu empatats. Però és la putada amb un dislèxic, Bro, quina locura, cabron. No passa res. Anem empatats. Anem empatats. Que la faci igual. Qui la faci guanya. I si l'encerteu a la vegada, en tinc més de recanvi. Vamos, equipo. Va. Uah, és encara més dura, aquesta, aviso, eh? Dale, bro. It's me, hi. Ah, ja sé qui és. Entona-la, bro. Ja sé qui és. No cal que l'entonis. La saps? No cal? Vale. No cal. Hosti, que cabrón és. No cal. 1, Taylor Swift. 2, Olivia Rodrigo. 3, Billie Eilish. Hòstia. Fia un tubeti. Vale, si voleu parlar-ho, parleu. Si no, faig ja el compte enrere. 3, 2, 1, ja! Billie Taylor Eilish. Billie Eilish. It's me. Billie Eilish i Taylor Swift. Hi. La correcta era Taylor Swift. Molt pocs 50s, bro. Molt bé, Carles. Ho has fet molt bé, eh? Sí, la veritat és que t'he trucat. Un aplaudiment per en Charlie. Molt bé, Carles. Ja, merci. Bueno, Elisabet, tens molta cultura en Charlie, de puta merda. Let's go! Gràcies, Elisabet. Molt bé, Charlie, molt bé. Heu guanyat el triasso, però queda una última prova que és de consolació. Ara els És podrem la humillar. consolació. Però fem una ronda d'aquesta. Fem una ronda perquè ja anem Va, una farem mica... una ronda, va. de temps. L'he anomenat el circ. Sabeu per què? Circo, sí, perquè això sembla un puto Perquè, circ. evidentment, Que ets un pallasso, bro. Fareu... No. Evidentment fareu mímica. Molt bé. Hòstia, sant. M'agrada Una això. ronda, Sandra. Fareu mímica. Vale, va. Pot ser molt dur. Jo tinc uns paperets Serà duríssim. Jo no puc i fer. cada un tria la mímica que li fa al seu company. Va. Vale? Va, començo Procedeixo jo. a donar-vos Parlo. els paperets. Però faig jo la mímica o la fas tu? Jo em moc molt bé. Molt bé, doncs fas tu. Fes tu. Com ho veus? La vols fer tu o jo? Tu va, fot-li tu. Bueno, una cada un. És que crec que és de més... Ah, no tot ensenya. Bueno, si No, vols clar, jo, perquè la gent ri de mi. va. Dale tu, dale. No, perquè se't vegi. Tinc segons o com Tens funciona? 30 segons, jo ho comptaré. Puc fer servir objectes? Sí. Però no pot ser servir la veu. Posa't aquí al centre. Va, Arnau, encara no, Quan jo et digui pots començar. Ei, Arnau, mira'm els ulls. Fes-ho bé, eh? Però que és un verb? No, és una situació. Vale. Ja ho tens? 3, 2, 1, ja! Però quina barbaritat. Perquè està trucant amb el mòbil. Però per què? Estàs jugant a tenis? L'has llegit tot? Jugant a tenis, però t'està trucant... L'has llegit tot? Tenis, estàs parlant? Estàs parlant? A tenis estàs parlant pel mòbil? Sí. Però quina barbaritat. Però Arnau, Barbaritat és- traiem el paper un moment. Què era? Traiem el paper un Però moment. què és aquesta Ah, ja l'hem perdut? Què que l'hem perdut? Què és això? Vale. L'hem perdut. Tenis mòbil, bro. La frase... Arnau, llegeix-la, sisplau. Quina és? Jugant a tenis mentre truques amb el mòbil. Vale, sí, era aquesta. No, però era perquè la llegís. Per què no se'n recorda, aquest tio? Sí. Que ets una monada, bro. Va, que Bé, es no? pillen ells. Sí, ho has fet bastant bé, molt bé, Arnau, bro. Vale, una cosa, Jan, has de ficar mínim 20 segons, alguna així, si no té sentit. No, són màxim 30 segons. Ah, vale. Va. Vale. Jo he tardat 19, veritat. Dóna'm el que vulguis. bro. Dale. Vinga. Qui va? Heu tardat 20 segons. T'has de posar Vale, un aquí, moment, eh? Un moment. Ojo, aquí va en Carles, una monada. Charlie? Ah, Molt bé, Charlie. canvi. Vale, espera, en Pau ha tardat 19,41.
Ho has de fer més. Vols Va, canviar? Carles. Vols canviar? No. Això és de... 3. Què li passa? Què li passa? Ai, Molt rara, bro. ai, és molt rara, vale, va. Va. Tres. Ens en sortirem. 3, 2, S'ha de follar el por. 1, No. ja! Què està fent? Esquilant un porc. Afaitant. Ah? Ha parlat! A veure, Carles, S'ha no acabat! pots parlar, Carles. Era esclar un ovella. Vale, evidentment has fet la meitat bé, Carles, però què era? Era esquilant un... un lleó. Però com Un lleó. Carles, jo crec que podries haver fet en plan... Bro, un lleó així pot ser moltes coses. Vale. Bro. Uh, Pot ser un gat. el joc de consolació anomenat el circ l'han guanyat. Pau i Arnau. Hem guanyat, hem guanyat. I fins aquí el triasso. Molt bé, Brai. Per què celebreu? Molt bé, Jan. Ole. Molt bé. Vale, Sí que era molt rara. let's go. Quina ranera. Hola, Cinto. Això és l'escala del diable. Ostres. Què és això? Què m'esteu contant? Què m'estàs Per contant? què ha preguntat el diable? Bona cinto, bro. Molt bona cinto. Merci, Mirolino, per fer-nos les veus. Ai, el Pirulino és el millor. És el millor. Que som molt amics, Som Elisabet. superamics. Subestis. Està bé ser amic també. Molt maco. Sempre està bé tenir-lo al nostre barco. Perquè si és el teu enemic, has begut, Has begut oli. Tenir el d'amic amb Me aquest. da miedo. Mirolino, sempre al barco de la Heavy. Let's go. Vale, Betty, què va? De què va això? És l'escala del diable. Vale? Diable. Jo et faré un total de 15 preguntes. Uau. Es divideix en 3 esgraons. El primer nivell, el segon nivell i el tercer nivell. I el hot, l'espicy. Què passa? Cada nivell doncs, hi ha una enxitxada diferent. Començarem, bueno, doncs, tranquils i després doncs, se prende. Sí, molt Que tranquil. ara és el moment de liar-la, Elisabet. És el moment de liar la petarda, ja està, és el que hi ha. Home, jo crec que ja l'hem liat. I Hi ha què algunes passa? liades, Tens un skip, 2 skips en total. Pots fumar-te 2 preguntes. Uau, només Molt generós. dos. Molt generós. Està molt bé, Està molt bé, jo crec És que... que no sabré És quina... com l'examen de conduir. Normalment és una i ja penyora si les quipeges, així que... Normalment Vull un Aikos. depilar-se i coses rares. Mira, allà hi ha pèl. Sí, sí. Però què fa allò allà? Què fa això allà? Per què hi ha pèl? No, són els pèls penjats de la setmana passada. Per què ho veu deixar Ensenya-ho, allà? ensenya-ho. Per què hi ha pèl? Betty, no toquis. No toqueu. Vale, Fota-li. que comenci la primera ronda. Dale. Ai, ara estic nerviosa. Ei. Marc, les campanes. Ah, vale. A veure, Marc. Doncs, en teoria era més èpic. No A veure passa si res. espaviles. Esperem viure. Comença el Sí, Marc. Dale. Vale. Millor cubato. Vodka Fanta. Podries fer skip, Hòstia. Vodka Fanto. És el meu Rebentada, preferit. Betty. No dic que sigui el millor a nivell mundial, però el meu... I de rebentada, Tu creus? Vodka Fanto. No, Una és mica de nena sí. petita. Hòstia, això és el que veia jo al principi. Pensa que la fa el meu tiet, és la que li agrada És més que al no meu tiet. m'agrada gaire l'alcohol, només la birra. Hola, molt bé, Betty, un aplaudiment. Això es mereix un aplaudiment. Curiós. Es mereix un aplaudiment. Molt bé, visca. Vale, seguim. La següent pregunta era, t'han trencat mai el cor? Però clar, ja has fet una mica de Clar, spoiler. abans ja ha hagut una mica de Sí. spoiler. Molt roto. I allà va néixer la Royal Elizabeth. Bueno, d'allà i I d'altres d'aprendizajes. Només un cop? Sí, només un cop. molt només un bé. cop. L'has tancat tu? Jo sí. Rompe corazón. Betty, no, Betty. Sí. No, però no m'ha Molts- agradat fer-ho. Però molts cops. No, però Molts si cops. toca s'ha de fer. Sap Dos, greu. potser. Bueno. A veure, que jo... Clar, sí, dos. Hòstia, s'ha aixecat el nòvio, nois? S'ha aixecat i està Està anant el patint. nòvio, se'n va el nòvio. Que no, perquè no m'agrada gens que la persona va actuar, em va deixar seguir, em va bloquejar jo. Es va picar. Quin nen petit. Seguim. Cançó preferida? Ei. Cançó preferida, Where is the Love? Temazo. D'aquí? Always the love. De Black Temazo. Eyed Peas. Em sona molt, What's wrong with the world, mama? People living like this. Molt bé, Carmona, vés fent així, vés fent així. Sí, Molt bé, fent així. Tan, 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 ei, tan, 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 Ah, tan. molt Sí. temazo, això. Clar, bro, si ja ho havia dit. Sí. Vale, si la teva vida fos una pel·lícula, quina seria? No sabia ni quin era. Uau, Sí. una molt bàsica. Bàsica. Vull dir, jo em considero una persona super amb una vida bàsica. El torrent que és Any agressiu. Hill, o com era? No, seria... No ho sé. La veritat és que m'heu pillat, tios. Us puc dir la meva pel·li Avatar. preferida, si no? Va, la pel·li... Intocable. Molt bé. La de la cadira de rodes. Sí. O Marcí. Molt mona. Molt bé, molt maco. Molt Vale, maco. i et consideres una pick me girl, Elisabet? Gens. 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 Uf.
gens. No ho crec. Vosaltres creieu que sóc pick me? Creus... Crec que gent. Jo crec... Tens toquet. Jo crec... No, jo crec que ser influencer també implica ser una mica pick, Miguel. Tu creus? Tu ets molt pick me, bro. completament. I l'Arnau encara Jo! més. Si vulgui considerar és que cadascú que opini. Però simplement perquè implica, jo crec una mica... Però tu no t'hi És que ser una consideres. pick me girl és buscar l'aprovació dels homes. Jo, m'és absolutament igual l'aprovació de tothom en general, per tant... Barres. Molt bé. Molt bé. Manu, No és has pick me. superat el primer esgrou. Vamos. Fàcil. Sense esquipejades. I sense esquipejades. Tens encara, vale? Easy, bro. Vale, Marc, segona ronda, sisplau. Uau. Vale, has provat el popper? No, tema drogues, no. En Pau sí. No, és que la pregunta és si m'has consumit mai alguna més a part de... Tu diràs, no? Diràs més coses. Que el publica aquí el terra com popazo. No, s'ha passat. Vale. Top 3 millors creadors de contingut en català. Pero. Fàcil, ràpid. Uau! Doncs no és tan fàcil. Mirolino? Pots dir en barraqueta. No és gens fàcil. En barraqueta compta. Però a mi no m'ho sembla gens. M'agrada moltíssim la Mireia Jordà. Què dius? I de veritat, o sigui, m'encanta. Uau, això m'ha sorprès, però cap a negatiu, Cap a negatiu? Hòstia, que ara top 3 em sembla picant. Maria Jordà. Hola, bro. Saps què passa? Que tampoc... No, és que no consumeixo tant contingut en català. Per respectable, la teva opinió, què més? Més. M'agrada moltíssim la Nàdia. Nàdia, què més? La Nadine? El seu... No, la Nadine no. Nàdia. Nàdia. La Plana? No, No, la Nadine! La Nadine. No, pobra Nadine. És que sempre em lio. La Nadine, bro. Em sembla un show, és supertransparent. Molt bé, jo banco Se la Nadine. veu De fet, va bona venir persona. Estava aquí sentada. Estava aquí, de fet. T'has estat al mateix lloc. L'estimo. És molt maco. Em sembla... I llavors m'agrada molt el Jan Rai. Molt bé, Jan Molt Rai. bé. El nostre rei que està desaparegut. Fora. Està molt desaparegut. Desaparegut el cabron. Aquest any tornarà la heavy. Què prefereixes, que et posin els cuernos o tu posar-los? Diable. Que me'ls posin. Que te'ls posin. Sí. Hòstia. Les han posat, Betty? No. No. Bueno, no, crec No ho que sap. no. Dale, bro, dale. Vamos! Ho han celebrat, ho han El celebrat. nòvio ha alçat els braços, sense la victòria. No me'ls han posat. Clip del nòvio. Vale. Quin és el cop? Li fa molta gràcia per allà darrere. Quin és el cop que has cobrat més per una col·laboració i quanta pasta? Hola. A veure, I esquipejable? Va, puc fer forquilla? vale, jo us diria, tenint en compte... És que dir la xifra... La heavy... Pots fer una forquilleta. Forquilla, va. La heavy m'han pagat Entre- 7.000. Merescut. Vale, tenint en compte que em restaven un percentatge... Nets. Nets, entre 1.500 i 2.000. Per una cosa o per vàries? Per dos vídeos. Molt bé. Déu-n'hi-do, és que és un so... Però m'esperava una cosa molt més gorda. Acabo de començar i no és tan exagerat. Pensa que algú de 50.000... No, sí. Creus que arribaràs als 5K que deies que s'aconseguia penjant un TikTok? Ja els ha aconseguit. Dale. No, Algun dia. sí, jo crec que sí. dia. Potser sí. Molt Molt bé. I Sí, Déu una vol. pregunta d'aquest blog, aquest esgraó és Xap la ràdio està sobrevalorat? Overrated es fa? M'encanta xapa la ràdio. M'encanta xapa la ràdio. És que no acceptaré cap crítica perquè em semblen tres tios que són bàsics, perquè són bàsics, Molt bàsic. però, Molt. vale, però és que el bàsic agrada, a mi m'agrada, jo miro les seves entrevistes i em sento còmodes veient-les. Doncs sé, et regalarem potser sí una que és tassa, veritat que de fet. No són tan picants com vosaltres, però penso que el quotidià s'ha de mantenir, perquè és bé. Molt bé, un aplaudiment pels Doncs li donem una tassa amics de Xap la de ràdio. Xapa la Però ràdio. això, entre la Mireia Jordà i això, estic ja... Tio! Si me cayó unido, Mireia Jordà, estic super enfadada. Doncs que... No, però no, que Li va trencar el cor! Sí. No. Li va trencar el cor! Bro, la No, vas però escriure i no vas crec tu, que Ah, em és per sembli això? un bon referent. No crec que em sembli un bon referent. En Carles que li vas Vale, escriure i let's no et va go. contestar. Però què esteu dient, bro? Jo no Bro, la vas gaire. escriure, m'ho vas dir i no et va Qui estàs contestar. dient? No passa res, bro. T'has buscat un enemic. Molt bé. Felicitats, bro. Però, Felicitats. Vale, va. Seguim. S'ha acabat Última el escala. segon esgraó. Molt bé, Va, molt bé. I que comenci El hot. Ara sí. El hot. Ui, no, hot no, per favor. Hot. Super hot. Elisabet, Hot chat. persona del mundillo que estigui sobrevalorada. Comencen les esquipejades d'equip, eh? Uau, skip. Oi que tinc Hòstia, un? ja! Ja directo. És que no vull tirar hate. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. La Mireia Jordà, jo. És broma, eh? No, vale, jo paro. Prou. Mireia, ja està, perdona. Sí, ara, no? Segur que skip, eh? És que... uau. Se prende, després. Sempre. Se prendió. Vale, és que no vull tirar merda a ningú. Molt bé, sí, molt bé. Vale, sexe salvatge o sexe calmat?
És una pregunta que fem Sí, sempre. o sigui, sinònim de fer l'amor... És molt fàcil, Fer l'amor o depenent del moment. Molt, sí, és que és una bona... A veure, collons, no fotem. Home, sí, però una sempre mica de fas tot. a tope. No fotem, Però si haguessis de triar un per sempre... Per sempre. En plan, per sempre. Per sempre, Betty. Jo sempre haig de fer això o això, i si no, la palm. Sempre acabar el fallo? O sempre... El tranquil no, perquè em sembla més avorrit. Hòstia, el nòvio té les mans al cap. Malament, però ja, és veritat. Millor... No, molt bé, valent. Molt bé, salvatge. Más és mejor. Ei! No, menos és más. Menos és más. Aquí no, eh? Más és más. Bueno, que sí, que sexe salvatge, va. Sexe salvatge. Vale, casar, matar o follar amb Diable. Jan Reich, Àlex Tausinho i Andreu Joanola. Està permès? Es consideren cuernos? No són cuernos. No escolta, el nòvio ha deixat Casar, d'escoltar. matar o... O xingasso. A xingar, un besito. Amb quins heu dit? Jan Reich, Àlex Tausinho i Andreu Joanola. Uf, Ràpid, Dios. que no se Vale, Sorry, Va, que algú plaqui el nòvio. Ho tinc em clar i caso soc amb el Tous? Epa. Hòstia. Molt bé, Bueno, feu, A mi eh? em cau... Calla, per favor. A mi em cau bé, Sí, és molt graciós. Feu bona Amb el parella. Jan, com Quan que no el toca conec- dir això, bro. Va, deixeu-la. Amb el Jan, com que no el conec tant, però vull dir, no és lleig. L'altre, és que no ho vull dir. Te'l detona. Que se'l folla. Ah, detonado. Ha sortit detonado. No, però, bueno, Andreu Joanola el que a vosaltres... la guillotina. Sí, i l'Andreu Però a la perquè és que guillotina. literalment el conec zero, no Clar. l'he vist massa... I és més gran. Vale, ho vaig a dir-ho, per vell. Toma, que Toma, pel cul. És No, pell no, pelada i és que jove. parlo des de la ignorància amb els tres, perquè és que, vull dir, hauria de... No passa Vale. res. Però que ja... Tots morts. Ja Últimes està, 3 a la- preguntes, vale? Vale. I un skip. Eh, Personatge públic català més hot pot ser un Tomàs Molina. Vale. A veure. cuidado, A veure. Ah, vale, l'he de dir ja. Sí, clar. Aquí esperem. Que tira el En plan, a creadors de contingut o El que vulguis. No, en general. Pots dir el Llucià Ferrer en Pello. en Gerard Piqué? Molt bé, molt bé. No, està bé. Sí, sí. No, no! No, En Gerard Eh, Piqué. sí, Mira, nosaltres però també ho perquè creiem. des de petita. jo amb Piqué també el menjava. Jo, en Piqué, És me'l molt feia. guapo, no passa res, ho sap tothom. És un Vols que gai, maltractador. bro? Ah, bueno. Ai, perdó, perdó. Segur que et maltracta. Ah, sí, és veritat. Vale. Influencer amb el que mai col·laboraries. Queden 2, Betty? Queden 2. Influencer amb el que mai col·laboraria. Algú del loft? Però perquè et cau malament. Oh, hosti, què has dit? Ja? Algú del loft? Joder, perquè que no, et cau no, mal. diu loft, Ah, que no, no. sembla- que a veure, buscaria algú que realment crec que tingui zero a connectar. Què? Sí, Berta Arox? Ei, Carla. No, què va? Què va? Si al final, si segur que si quedéssim amb la Berta Aroca tindríem 10.000 coses en comú. Jo també ho crec. Sí, jo ho crec. Sincerament ho Sí, crec. sí. Us hauria- És que no us sé, hauria de no sé. conèixer. Ja, jo penso sé que per què la tindríem 1.000 hantegen. coses... No, jo tampoc. Ja, jo no, crec que tindríem 1.000 coses en comú. Ella és bàsica, jo sóc una bàsica, visc a les bàsiques, punto. A xupar. Toma, ja. Llavors, amb algú que no col·laboraria mai, és que no ho sé. A veure, Juliana. Va, Xar... Jo dono idees, bro. ja, pues, és que són molt diferents, potser sí. Ah, doncs Però no d'escollir de no hi col·laboraria mai, crec que no hi col·laboraré mai, però perquè som dos estils molt Xoquen. diferents. La No, madre no hi ha de afinitat, no hi ha afinitat. La madre de dragón. No sé si n'hi ha o no, però és per dir. Última pregunta Ojo. és a quin partit polític votaràs a les pròximes eleccions? Skip. Oh. És que encara que votés un o l'altre, en l'actualitat en la que estem et Ja tirien hate. hate per tot. Clar que sí! Ja sigui una PSOE, màquina! ja sigui Primera Aliança... escala del dia. Pau Bernau! Pau, vols dir el teu partit? Digues? Vols dir el teu partit? No el No, està que per no política. Veus? toma per Vosaltres cul. tampoc el diríeu, us tirien hate. Clar que no, mai. És que... Va, ja està, noi. toma per cul. Va, a xupar-la! Ja Escala, està. escala. Tira cinto, tira cinto. Dale. Parla. Parla. Preparem el... He fet els skips boníssims. No, has Molt bé, fet els molt millors ben skips que Todo podies. Todo lo que necesitas para desconectarte de la rutina lo encontrás en Frecuencia Random, un programa que invade tus Crec que hauríem oídos de de fer un buena rànquing de música, sintonies. información Bro, gràcies per interrompre la mucho meva más. sintonia, tio. Benvinguts, nois i noies, a Freqüència Random un altre cop. Avui és més random que mai. Sí? S'ha quedat aquest nom per la sintonia, però jo crec que la canviaré. I avui la meva secció li regalo a la Betty perquè traurem coses d'un... Què, un necesser, potser? O el que portis tu. Del que porto de maquillatge? De maquillatge, sí. Vale. Let's go! Podem fer una cosa. Sí.
Jo us vaig traient les coses del necessari i heu d'adivinar què és. Vale. M'agrada. Sembla bé? I després, al final de la secció, tindrà una sorpresa per part meva. Sorpresa, Carmona. Roseta, bro. Molt bé, Carla. Let's go. Ha tirat l'emot, Ha tirat l'emot. Avui el mòbil està... Vale, doncs, pensi... Algú dorm al sofà. Vale, tu m'aguantes? Quan vulguis. Aquí tenim el bolso. A veure. Mireu que mono el meu necessari de perro salchicha. Estic tan enamorada. Petitó. Que És superpetit. Això val pasta, segur, que sí? Què dius, si és del tema €1? Com Que no soc tan pija, collons. Vale. €1, bro. Vale, va. Primer. Nois, què creieu que és això? Hòstia, hola, perquè creix, no? Hòstia, Això és base. Sí, això seria base, Això bro. 100% va directe. Espera, us donaré una pista, que l'esteu cagant samat. Base. Ah, és com coloret, no? Coloret, no. Ni una. Hòstia, jo hagués dit Va, pintat. això va per... Espera. Ha dit que és pintallavis. Pintallavis, però perquè... Amor, Però tu creus això tan pintallavis gordo? Això... És carn, és Bueno, literalment... però existeixen de molts Però sí colors. que és veritat que amb la forma t'entenc. Ah, que sí, no? Sí. Hòstia, cara, d'una sola... Fa molt bona olor. Ah, lo de la llum, que et dona més llum a la cara. Highlighter. Ho has sentit, jo crec que ho has És sentit. highlighter, bro. Sóc molt bo, bro. Tu tens nòvia, ja? Sí, no, és nota. Quanta pasta, Beti, que això és sempre molt curiós. Com va Vale. això? Vale, Quan va abans... això? Bueno, Aquest és Maybelline, deu valdre uns €9. Ah, encara. És que hi ha maquillatge que és molt car, és flipant. Sí, són molt ara, cars. mentre la Beti va traient el següent, jo us volia explicar una cosa que em va passar l'altre dia. Hòstia. Pots anar traient, segueix. Que jo estava caminant per Vic, bro, en plan, vaig quedar amb una tia i tal, i estava caminant pels carrers, saps? Sí. I no sé per què hi havia moltes noies guapes, i jo, pues, em girava, saps? Sí. Anant amb la noia agafats Són a la mà. guapes. No, de la mà no. Ah, vale. Però em girava i deia, em sortia algun, ai, que guapo, no sé què. I la tia se'm va enfadar, bro. Què? Però per mirar què els hi miraves? No, El cul? mirava els cabells. la tia. Però que raro, no? Jo deia, que guapa. I se li va resultar estrany, no sé. La pava es va enfadar. Bueno. Tu creus que És una mica raro. enfadar-se? Que hagis vist un altre Sí. grup de noies. No, clar, No, que en Carles digués que guapa Anant amb i ella s'enfadés. Ui, ens en tenim tots, no? Sí. Clar, no es pot A veure, si els hi piques l'ullet, poder ser. No, Va, això no. passar-se. Ai, no ho sé, no. Vale, què més, què més? A veure, Vale, amors, això. A veure, treu. Va. Oh! Això és algo de... això és un clàssic, però no... És un Pestanyes. clàssic. No, pestanyes, no, pestanyes. Amor, mira el color. Què serà? Això és base. Car. No pot Això és ser car, no? Això no és color car, no? Molt També. clar. Això és... No ho sé, jo. Coloret. Colorete. No. No, home, si ha dit que és clar, Veus no. que jo si vull semblar que m'he sonrojado em posaré Vale, això? això és per si et passes de color, posar-te... Això és per... Corrector! Corrector! No, quantes coses! Ah, no! Aquest cardes tu, Beti. Tu això et fot. Hola! Però Ja. qui cara? Ajuda-la, Charlie, ajuda-la. Carla, Hi ha una màquina d'afaitar, uau. hi ha una màquina d'afaitar. Hi ha una gilet. Això ha set menys 1.000 d'euro. Sí. Hi ha una gilet. Molta Laura. Tu obre i jo t'ho vaig M'he posat posant. tan contenta perquè ho hagis desertat que s'ha anat tota... Ah! Ai, mira com ho Bé, recullo. que mono. Que feminista, a part d'en Carmona, això. Està sent superfeminista. Allà hi ha una altra cosa que no hi arribo. Què és això? Cavaller, bro. Vaselina. Què? Ah, No. i no puc dir una cosa ràpida, anècdota ràpida. Sembla Aquest Popper. estiu vaig anar a fer surf i se m'han rentar els pezones, rentar els pezones fent surf. Per la taula! No, per la taula no, jo què sé, perquè tens els pezones durs, no sé. I de cop, una Vaselina. mascada i la meva germana, pum, vaselina, bro. Però això no és passar no, nois? Clar, jo pensava que la vaselina només es Pau, posava Pau, l'ano. Pau. No, això no és cardalà, no? Has de vigilar, Pau. No, n'hi ha una en Tu, especial. va, molt bona olor, això. On ho fiques, tu, això? Els llavis, per hidratar, si els tinc tallats. Ah, això hidrata. Un pintallavi. Sí, en plan com un cacau de llavis. Vale, què més? Amor, és Algo això. divertit. Vale, Algo divertit. mentre esteu al següent, Això. també us vull explicar una cosa. Que en Xavi vol explicar una cosa. Charlie, què A veure, què li passa avui? M'estic il·luminant, bro, m'estic il·luminant. A veure. Bueno, jo ho explico, vale? Sí? O sigui, estava parlant amb una tia i tal, de red flags i això, Sí. i em va dir que seguir a moltes ties és red flag. No ho entenc, bro. A veure, jo estic d'acord. Sí. Hi ha nois que els hi mires als seguidors i dius, uau, me voy, però pitando. Ah, sí? Sort que jo no Perquè hi ha molta Hi ha noia. molta baby, no? Clar, però tu Una pensa cosa és que... que segueixis de nòvies de Barcelona, del teu poble, tal, i l'altra cosa és que segueixis hasta, no sé. Ai, Vale, bueno, tirem. Sí, Oh, tirem, Beti, tirem. senyor. Va, què creieu que és? Marronet. A veure, això s'aplica la... Val, no, jo sé. Ho saps? Ombres. 100% va
Aquí Sombra. baix. Per aquí. Ah, sí. Per aquí baix. Per filador. Per fer la sombra. Fer les sombres Toma de la ja! Molt bé, bro. Molt bé. Molt, molt bé. Com es nota que tens nòvia, bro? Com es nota que tens L'Arnau estic nòvia? flipant, bro. He tingut germana. Bueno, tinc vale, germana. germana. Sí, no, fa Històric. olors Però coses. aquest Ah, no, aquest fa pudor. no fa gaire És que a mi també m'ha semblat, però m'ha semblat com... Sí, m'ha T'ho juro semblat, que he dit. bro. La cookie! En plan, sí, fa molt. No, és que ho he olorat. Ho he dit perquè tu no ho has dit, saps? Ho he olorat i... A veure, t'ho puc posar, Arnau? No em ficaràs perfil, és que m'ho de divertir. Ah, va. És que tinc por d'estar quedant fatal. No, està superbé. Estàs bé, estàs bé. Està superbé, està superbé. Bueno, seguim. Seguim, va. A veure, és que... Vale. No, mentre segueix... No, un altre! Carles! A veure, és que l'altre dia... És que vaig parlar amb una, bro, i va donar molt de... Una altra. Són totes la mateixa? Sí, bro. Hòstia. No, bueno, no. Aquesta Està flipant. Està flipant. No sempre la mateixa, bro. diferent. Bueno, estàvem parlant, bro, i també considero una red flag que jo, per exemple, estic amb una quedant i així, i que li tiri likes a altra gent. Altres ties. Però altres ties. Per història. Per història. Tu ets un baboso, Charlie! No, Per què fas això? m'has de pullar, imbècil. L'altre bancada. Ah, clar. Tu no vas Però per què ho fa? En plan, sí, no? Like. És el moment en què tu t'estàs parlant amb un tio, encara que us hagueu liat un cop en una nit, bro, si us aneu liant més sovint, no tires likes a altres ties. Clar, però per exemple, si tu no, trobes sí. guapa una persona, dius like i que senti guapa, no? Potser? O què? Ah, ho fas per la parella! Fas parella, molt bé, molt bé. Fas parella, bro. El psicòlogo de les xiques. Molt bé, bro. Jo busco millor parelles, bro. Molt bé. Bueno, pots treure'l. Que fort. És maquillatge barbaritat. Maquillatge barbaritat. Sí, no sé, ara a veure si Maquillatge pots dominar, bro. A veure. Que fort, ja estic flipant amb aquestes. Ja, és raro, eh? No és per mi, és per tu. Literal. Per ell, molt bé, com Vet-hi algo divertit? Escuchamos però no juzgamos. Hòstia, ve cremeta. Ui, No és cremeta, ho heu de descobrir vosaltres. Ai, no. És una cosa curiosa. dale tu, bro. És una cosa curiosa, jo crec. Ui. Ja em vaig sortir. És bastant fort. Posa-t'ho a la mà. És com un cagarro. A la mà. I què haig de I fer? posa-t'ho aquí. I què creus que és? És una cosa rareta. Sí, brilla molt, brilla moltíssim. És brillant. Així ho ensenyar. Brillant. És per donar a brillar. Sí. Brillantor. Però en quin, o sigui, quan creieu que ens ho posem? Al De festa. principi Ah. o al final del maquillatge? A rematar-el. Això al Final. sempre No. serà... Això serveix com una prebase, o sigui, com una cosa per posar-te abans de tots els altres productes perquè ja et quedi la cara molt brillant amb tot. Però no ho sembla, Com si perquè... fos una cremeta hidratant, Perquè quedis com un àngel. literal. Una locura. Perquè la textura és com marró, no ho sembla gens. Sí, et dona una mica de sombreta. I fa molt bona olor el maquillatge. Aquest fa molt bona olor. Voldreu que us maquilli? Sí, l'Arnau vol. Bueno, us puc posar coses molt O en Pau. No, Pere Pistisoro, l'Arnau i jo, va. òbviament. Va. Tu, Pau, fas una No, jo ni de conya, bro. Ai, va, no sigueu Sí, així. Va, una mica Pistisoro. Va. Va, una cosa cada un, pot ser una cosa cada un. Vale. Cuéntame esta. No, sujétamela. Sujétamela, Això s'ha d'estar anant Pobra Carmona. Mira, a tu, aviam, deixeu-me veure els nassets. Et quedaran molt... Ui, més maco. Ai. Va, posa-li el micro. Marc, entra bé pla, això? Vale, va, pues enxufa-m'ho, Betty. Ui, però no tant, vigila, No tinguis por. És gruixut, bro. Enxufa-li. Ai, ara m'hi fixo, bro, tens moltes piguetes, al nas. Ai, gràcies, Pau, bro. Supermono, entre bro. mono i primo, a la vegada. Tens una pell molt maca. És que la Betty ja m'ha conquistat, Pobret, ningú li havia A veure, dit. Pau. Ja està, sembla un pallasso. No, ara et ve, ara et ve. No sé... Hòstia. Bro, de cop brilles, Suavet. Sí, és molt agradable, és molt agradable. Acosta el micro per fer ASMR una mica. De cop brilles, bro. No, ja. No, ja fa- soroll, no fa ja. ASMR. En Pau l'he ficat una cosa que ni es nota i m'he encardat una barbaritat. Sí, ja sí, m'ho et conec. follarà. No, ara li posarem una altra. Oh, sí, Pau. Però brilla... Molt bé, Però bro. glow up? No, brilla... Sí, Glow up. sí, No, deixa posar. Som uns miserables. No, bro, estàs molt top. T'ho juro. Cosa, l'última, que estàs molt cookie. Bro, jo no entenc com els tios... Para. Tot el diable. Posen-se. Sí, és molt roig, no? No. Una cosa, gent, jo no crec com està mal vist que els tios es maquillin. No, una cosa. A veure, Pau? Ai, no, encara no. Maquilleu-ho, nois, maquilleu-ho. Ara ets un clown. Si et fiques base, estàs molt guapo, no Sí. conyo. No, Feu-ho, en Pau de feu-ho, moment jo no ho faré. està Betty, aire. jo espero que en Margarita li facis alguna pitjor. Molt mono, Pau, no t'està fent res, bro, només et Pau, veu més guapo. Pau, bro. Bro, se't Estàs veu prime. molt millor, Pau, estàs Sou uns prime. miserables, segur que sí. A veure. Hola, que mono! Sí o no? Hola, bro! No, espera, que m'ho creuré. Estic guapo o no?
Vale, jo crec que podem anar per la següent. Resultat, ensenyeu-li el resultat. Estàs igual, cabron. Mira, sí, anem igual. Que m'ha tocat el sol. Estàs guapa, eh? Brilles. Bueno, ja està, toma pel cul. Ara Vale. miqueta. Té FOMO, eh? Té FOMO. Té Ara m'hi FOMO. mullaran, que és diferent. Vale, anem per l'Arnau, A però tornar et posaré sombra. abans m'he Et il·luminat. posaré lo de pòmuls, tal. Pòmulos. Beti, Perquè m'he és tornat a il·luminar. No, un altre. No, Un altre. Escoltem, Otra Charlie. cosa. Ara, Carles? Ara això és una altra noia, va? Veiem cuinem-hi. Tu ves fent, Beti, altre, i jo comento, sí. Mira, l'altre dia vaig quedar amb una, bro, i estàvem al cotxe, vale? Tranquils, allà, parlant, chill, no sé què, mirant TikToks i coses, Sí. i de cop em va començar a parlar un altre tio. No. I jo vaig flipar, i li vaig girar el mòbil, Sí. i se'm va enfadar, bro. Perquè li va girar el mòbil. Li vaig girar el mòbil i se'm va enfadar, tio. Que raro, no? No ho entenc, bro. No, En plan, jo ho faig per ella perquè no es preocupi, perquè no passa Charlie, un res. moment. Jo no ho entenc. Crec que s'estan passant, crec que s'estan passant aquí, què està passant? Em noto com la cara carregada. És una prank? És una Jo crec prank, que això? t'està vacilant perquè tot el que estàs dient és fonable. Bueno, Aquí és una funa constant. no, però jo vull Gira saber... el mòbil, perquè gira el mòbil. Però no és... Tensió, Betty, al plató. Però és dolent o no? Sí que és dolent, perquè vol dir que estàs amant alguna cosa. Hòstia, és molt suau, Clar, això. però jo... Una mica de jo ho rosa feia que té, perquè eh? no es posés nerviosa. Ah, que bro. relaxa. Saps? En plan, Per ella no, per ella un altre cop. Feia per ella. Jo, Arnau, no t'ensenyaré com et llueixes ara. Perquè... Sembles un conguito, bro. Mira, jo no diré, has canviat d'ètnia, diré això. Perquè soc negre de cop, o com Sí. va això? Has canviat de país, bro. No et miris encara, Tu, Arnau. bro, m'acaba de dir que he canviat d'ètnia. Sí, has canviat. Que no és res dolent. No és res dolent, doncs accepta-ho. No és res dolent, bro. Vosaltres. L'únic que t'has A veure, posat jo moreno. Tira cap. Peruano, o com va? Com sud-americano. Hòstia, és que pot ser molt... Pot ser molt... Espereu, no es pot viure concentrat. De Paraguai, bro. Paraguayo. Gira el cap. Però on m'estàs ficant? Collons, perquè tinguis pòmuls. Pòmulos. Uau, bro. Però una cosa, al nas, perquè al nas no hi ha pòmuls. De cop I té li has ficat mandíbula al nas. l'Arnau, eh? Betty, jo crec que no hi ha pòmuls aquí. Calla, Però estarà... al nas, per què li has posat negre al nas? Espereu. O sigui, està negre el nas, per què? M'acaben d'humillar. bro. Literalment t'ha humillat. M'acaben d'humillar. O sigui, tu comparat amb en Pau ara mateix... Sí, jo estic més guapo, no? No, però és que tu sembles una... Bueno, Guapo, és que en Pau està molt guapo, bé. ara, Pau, no? tu, una altra cosa. És que sembles... I ara per què? brillant, Què no? passa ara? Què està passant? Molt bé. Espereu que ho salva, que ho està salvant, ho està salvant. Difícil Hola, hola, de mira salvar. quin nas, bro. Difícil... No. Ets en Rudolf d'una altra ètnia, també. S'ha fet la combi, eh? What? Està juntant tot el que pot. Ja, what the fuck? Ella sap que l'ha liat i ho està arreglant. Fent una marrana. No, no, l'ha liat 100%. Per què m'ha Però això és... Bueno. Ja. El nas, Arnau, no el solucionem No, pas, el eh? nas li queda moníssim. De sud-americano a payaso. Això és una barbaritat. És en Rudolf, bro. Bueno, acabem ja el programa, sisplau. Sí, no, No, ara farem una cosa. Farem que tregui. Vale, a veure, Arnau. Ara, molt millor, Molt millor, eh? Molt bé. Has de confiar en el Molt bé, procés. molt El maquillatge és trust the process. Trust the process. Trust. Trust the process. Ara farem que la Betty tregui l'últim. L'última peça. L'última No, peça. explica el secret, Charlie. El secret? Anem a la mandanga, va. Vull explicar l'última, tio. Però bueno. No, Charlie, ràpid. Gent, ho tenia apuntat, vale? Òbviament, jo no sóc així, m'ho he inventat tot. Era per posar a prova la Betty. Era per posar a prova la Betty i has complet. Molt bé, Betty, ole! Pico. Feminisme. Pico. Fins aquí la meva secció. Ah, vale. Molt bé. Molt bé, Charlie, let's go. Molt bé, Carles. De fet, miro el centre. Posem cinto aquí, Marc? Sí. Epa. Marc. molt bé. Fes alguna cosa, bro. Maco, Let's noi. go. Bueno, fins aquí la primera entrevista de la primera temporada. Sé que ha sigut bastant boig. Sí. Vale, ens hem d'adaptar, són també seccions que pensem. S'han d'adaptar. Estem cuinant. Nois, està molt bé. O sigui, t'has està passat lleig bé. que ho digui jo, però ho feu molt bé. Merci. Merci, Elisabet. No, en sèrio, És la està millor. molt bé. I Diu la igual veritat. que vosaltres sempre dieu, no, és que arribareu lluny, però li heu de fotre molts ous. Gràcies. Molts ous, molts collons. Like, subscripció, No, Betty, en última paraula del programa. Digues alguna cosa, Jo Betty. la tinc, eh? Betty. Jordina. Jordina. No, t'has equivocat. Jordina Cot? Torna-hi. T'has És equivocat. una de la Jordina classe. Cot, bro. ara. Has escrit malament, no sé com es diu. Va. Has dit en plan... Sandra! Ciao! Has de com? Va, a xupar-la, ja està. Va. Adéu, guapos! I com es deia? Mireia, imbècil. Que burro, bro. Ah, però tu m'has pillat.